Ens trobem a l'àrea preanalítica del laboratori Core de Masblau, on comença el recorregut de la mostra fins al seu anàlisi. Tanmateix, la fase preanalítica comença molt abans, quan el metge realitza la sol·licitud. Posteriorment, hem de tenir en compte diversos factors, com són la preparació del pacient, l'extracció de la mostra, la seva manipulació i conservació i, finalment, el seu trasllat fins al laboratori. Tots aquests passos fan que la fase preanalítica sigui molt complexa i on es produeixen aproximadament entre el 60 i 70% dels errors. Tot això fa que la fase preanalítica sigui un pilar fonamental en tot el procés analític. A l'àrea preanalítica del laboratori Core de Masblau maneguem de l'ordre de 7.000 mostres diàries. Per aquest motiu disposem d'un elevat grau d'automatització, però també realitzem la gestió manual de totes aquelles mostres que per la seva naturalesa ho requereixen. Per tant, l'àrea preanalítica de Masblau és el cor del laboratori, no només per la capacitat de distribució de la totalitat de les mostres a la resta d'àrees del laboratori, sinó també perquè veiem per al compliment dels estàndards de qualitat de la mostra i per la seguretat dels nostres pacients.